Hola, què tal? Salutacions, benvinguts a una nova edició del nostre espai de l'entrevista. Avui parlarem d'història i república i ho farem en companyia d'Albert Tubau, historiador vilanoví i estudiós del republicanisme durant la dècada dels 30 del segle passat. Albert Tubau, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Bé, estem aquests dies commemorant el 90è aniversari de la República. Com a historiador, per què ens segueix fascinant tant aquest període de la nostra història contemporània? A veure, primera, perquè, en termes històrics, perquè va representar una parèntesi de modernitat, de canvi profund, com mai la societat catalana i espanyola havia viscut en el darrer 120 anys. Al llarg del segle XIX, fins als anys 30, va ser una història, diguem-ne, molt torturada en aquest aspecte de guerres civils, de guerres colonials, d'alternances polítiques que no sempre acabaven de funcionar, i sobretot d'una etapa molt fosca en termes de política, en termes del que va representar el militarisme, la força de l'Església sobre la societat, etc. I la República s'ofereix com una oportunitat de canvi, de millora de les condicions, sobretot de les classes més desafavorides, i per tant allò va representar un canvi d'inflació extraordinari. Això per una banda. D'altra banda, això ens ha estat, no sé si dir la paraula amagat, però sí que el franquisme va cuidar molt, i molt, que durant la dictadura, de fer creure a la gent que la República havia estat la causant de la Guerra Civil. Va tenir molt d'interès en cuidar de relacionar estretament República i Guerra Civil, de manera que la gent va anar renunciant a aquella idea fins fa 4 dies que, de fet, avui encara ens trobem davant la paradoxa de que molta gent avui està qüestionant, posant en dubte la monarquia, però poca gent està fent pedagogia de la República. És una cosa bastant curiosa. Sí, a més, aquest argument, aquest associar la República amb la posterior Guerra Civil, la Guerra del 36, que hi ha gent que ho defensa avui dia, vull dir que és un missatge que ha anat calant. A més, va ser un parèntesi de gairebé mig segle de dictadures, perquè veníem de la dictadura de Primo de Rivera, al final també el general Berenguer, després la dictadura franquista, per tant també va ser un episodi de 6 anys, 8 anys en funció de 5-8 anys en funció de la zona del territori. Es coneix molt, o se n'ha parlat de la seva proclamació, del seu adveniment, també del que és el conflicte en si, però en canvi no es coneix tant l'obra de la República. Per què? Aquest és el drama, perquè hi ha hagut una mica aquest interès que passés molt desapercebut i emfatitzar molt allò que dèiem de relacionar-ho estretament amb la Guerra Civil. En canvi, no s'ha parlat de tota l'obra educativa de la República, que va ser una obra ingent de creació d'escoles, de modernització de l'ensenyament. No s'ha parlat de la reforma agrària que afectava en aquella època gent, sobretot classes molt desafavorides, que estaven en mans d'aquelles oligarquies latifundistes, terratinents, que els explotaven d'una manera indiscriminada. Per tant, va haver-hi molt d'interès en tirar endavant aquella reforma agrària. Es va atacar per primera vegada, i després de molts anys que ningú havia gosat tocar res, el tema dels equilibris territorials, de fer front a les reivindicacions que sobretot venien de Catalunya, que després també venien del País Basc. Ells van tenir la capacitat de dir, escolta, anem a resoldre aquesta situació. Al final era una situació que hi havia una demanda i, per tant, calia resoldre-ho. Es va afrontar el tema de la reforma religiosa. Després, en tot cas, podríem discutir cada una d'aquestes reformes si es va fer amb més o menys èxit o més o menys, més que èxit, oportunitat, perquè de vegades s'ha de tenir el tacte de saber en quin moment i de quina manera es toquen els temes, perquè la República el que sí que va tenir és aquesta necessitat, i potser això és el que també la va col·lapsar, o la va autocol·lapsar, de voler tocar-ho tot de manera alhora i de manera molt ràpida. I això tampoc segurament moltes vegades porta això, el col·lapse de la situació. La reforma militar, una reforma militar que ens exigia crits perquè hi havia una quantitat de militars de tota mena amb quantitat i amb graus que era insostenible, que només es podia justificar perquè havien passat unes guerres colonials, havien passat guerres civils, havien passat tota una sèrie d'històries bèl·liques, i una mica i un altre aspecte que no podem oblidar, que era el dret de les dones. O sigui, la República per primera vegada converteix les dones en ciutadanes, i ho hem de dir així de clar i contundent. O
O sigui, a part d'aconseguir la possibilitat del dret a vot, és el reconeixement de la dona com a ciutadana de primera categoria. I això fins aleshores era impensable. Era impensable i cadascuna d'aquestes reformes va generar no poques controvèrsies dintre les pròpies files republicanes. O sigui, que va ser un també dels drames que no va haver-hi un alineament, diguem-ne, de tots els partits que es podien proclamar republicans. Però, bueno, és el que tenen. La divergència ideològica dins del bàndol republicà, per dir-ho d'alguna manera, de les forces republicanes era prou variat, prou conegut. Era molt accentuat. Era molt accentuat perquè també hem d'entendre una mica quin era l'abstracte sociològic del moment, no? La situació, diguem-ne, social, la divisió social d'aquella societat dels anys 30 no té res a veure amb la nostra, no? I aleshores hi havia unes de les divergències, els extrems eren molt accentuats, i, d'altra banda, un gruix de classe obrera, diguem-ne, de classes populars, que d'alguna manera haguessin pogut ser un suport important de la República, també la van abandonar una mica perquè van abraçar l'anarquia, no? Vull dir, molta gent. De manera que va passar una cosa un tant paradoxal, que és que la República, la defensa de la República va quedar en mans no tant d'aquelles classes populars que més es defensaven, sinó d'una classe benestant, algú ha volgut dir classes més burgeses, potser no arribaríem a aquest extrem, perquè s'ha de titllar molt de república burgesa, però sí unes classes benestants i sobretot intel·lectuals, unes classes intel·lectuals, que són les que gairebé una mica perquè els altres ho van permetre, diguem-ne, per interès de la resta de sectors, es van trobar amb el poder, es van trobar que havien de gestionar aquell govern, havien de gestionar aquella realitat. Quin seria, doncs, Llamparà, que es va intentar tocar molts àmbits diferents, a més intentar fer-ho d'una manera profunda i d'una manera veloç, fins i tot. Quin va ser el seu grau d'èxit, d'assoliment d'aquests grans objectius? A veure, els assoliments es van anar endavant i es van aconseguir de tal manera que el que va acabar provocant és l'aixecament militar es provoca precisament a causa de tot això. O sigui, no és que la República sigui la derivada subseqüent de la Guerra Civil, és que a partir del moment que la República es planteja solucionar, fer totes aquestes reformes de millora de la societat del moment, automàticament, a partir del minut zero, totes les oligarquies que veien perillar els seus privilegis de classe, i així parlem dels militars, parlem dels terratinents, de l'alta burgesia, parlem d'una part del clergat, tota aquesta gent a partir del minut zero es mobilitza i fan oposició frontal, absoluta, directa, contundent contra la República. Si això hi afegim que una part d'aquelles persones que dèiem abans, que aquelles classes populars que haurien d'haver donat un suport incondicional també fan un pas al costat, doncs això va fer que es anessin provocant desequilibris a mesura que es anava avançant. Clar, voler fer totes aquestes reformes ràpides, contundents, de cop, també el que genera és una altra cosa, que és que genera unes grans expectatives per a la ciutadania. Clar, si tu no ets capaç de complir totes aquelles expectatives en un temps relativament curt, doncs això el que crea és frustració. I això una miqueta també, perquè hem de parlar de tot allò que es va fer de bo i els propòsits que eren molt lícits, però també hem d'entendre, o ser capaços d'entendre avui en perspectiva d'avui, quins van ser les errades estratègiques, no? El sentit allò que dèiem abans de l'oportunitat de com es tenien dels tempos que de vegades s'han d'anar generant. És veritat que tot anava molt ràpid. És veritat que l'any 31 es proclamava la República i que l'any 33, sense anar més lluny, a finals de 33, ja hi havia el conflicte de que separava el període de la República, allò que se n'ha dit l'etapa reformista, l'etapa de la República Democràtica, amb aquella etapa més fosca, aquell bienni negre, que a partir del 33-34, amb l'entrada de les dretes, amb els governs de Lerroux, de Gil Robles i tal, tot allò es va anar enredant
per passar a l'etapa ja dramàtica que és la república en guerra, no? Per tant, tot això acaba fent ombra allò que realment era el primer propòsit, i a més que era un propòsit que va anar avançant, perquè només amb la qüestió de l'ensenyament, en un any es van crear 7.000 escoles a tot l'Estat. Va ser una obra extraordinària, una obra brutal, no només en quant a la construcció d'escoles, sinó en quant al que eren els sistemes d'ensenyament, les tècniques d'ensenyament. S'adopten tècniques d'ensenyament, s'importen tècniques que s'utilitzaven en altres llocs d'Europa, tècniques modernes que s'incorporen a l'ensenyament. Això, clar, en aquella època va ser una fractura extraordinària, però per altra banda teníem una part de l'Església que es rebel·lava contra això perquè fins aleshores molt de part de l'ensenyament estava tutelat per l'Església. A més, per cert, entre la proclamació de la República a l'abril del 31 i aquest bienni negre, aquest inici del bienni negre cap a finals del 33, un intent de cop d'estat, Sanjurjo, vull dir que per tant es nota aquesta tensió des de gairebé la seva proclamació. Evidentment, a partir de, com dèiem abans, a partir del primer moment tothom es mobilitza i es comencen a crear de manera organitzada les condicions de la part colpista, de la part que subleva contra aquesta manera de fer, contra aquesta obra republicana, perquè en aquell moment comencen a sublevar i es provoquen diversos intents fins que hi ha un intent definitiu, no? Però el que dona xoc amb això és el no voler aquest abans, no voler, doncs, ells se n'adonen que allò és un trencament amb una realitat anterior que res tenia a veure, no? I que allò apropava, per altra banda, apropava l'Estat, apropava el país a països més avançats d'Europa. Però, clar, també hem de pensar una altra cosa. La República ho va tenir tot en contra perquè alhora el sentit d'oportunitat en termes, diguem-ne, internacionals tampoc era el millor. En aquell moment sabem que s'estava produint a Europa, doncs s'estaven desplegant, s'estaven escampant tota mena de totalitarismes. Hi havia dictadures a Itàlia, hi havia dictadures a Alemanya, hi havia dictadures a Portugal. O sigui, el feixisme, diguem-ne, el que després va entendre com una gran onada feixista a nivell europeu, doncs està agafant força en aquell moment. De manera que la República també té una pressió externa extraordinària. El context no ajudava gens. Quina és la petjada també de la República a la comarca, al Garraf? A la comarca hi ha petjades molt puntuals d'obres d'aquestes que s'aconsegueixen fer i tal. Jo diria que potser la que... A veure, també t'he de dir que desconec el que pot haver quedat en quant al llegat, per exemple, a Cubelles o en altres ciutats de la comarca. Però jo sempre en presento un que crec que és molt significatiu, que és un cas de Vilanova, que és la construcció del grup escolar. Aleshores es construeix un grup escolar que avui dia encara existeix, que és l'Escola Pompeu Fabra. L'Escola Pompeu Fabra és una obra d'aquelles escoles de la República, que encara avui, quan la contemples, és una obra extraordinària, perquè comparat amb com eren les escoles anteriors, és una obra enorme, grans finestrals perquè entri ben airejada, perquè entri l'aire, perquè entri la llum, amb patis davant i darrere, amb molt espai per la canalla, perquè la gent de la canalla es pugui córrer, pugui moure. Era aquella mentalitat no només de fer escoles, sinó fer-les amb un propòsit de benestar per les persones. La gran paradoxa d'aquesta escola, que avui el que era el Pompeu Fabra, es va construir com a grup escolar amb la idea que s'havia d'inaugurar com a grup escolar Francesc Macià i es va acabar inaugurant com a grup escolar José Antonio. Que va agafar aquell moment de transició que no van ser-hi a temps d'inaugurar-ho i ho van inaugurar els altres. Anem acabant encara un parell de qüestions. Abans, ja ho he apuntat una mica parlant de la República, que com a sistema de govern tant pot ser conservador en un moment determinat, com pot ser més progressista. Curiosament o paradoxalment, en el nostre cas, en el cas català, també en el cas espanyol, la República no està reivindicada justament pel conservadorisme, per la dreta política. Sí, perquè jo penso que és la tradició aquesta que portem de 40 anys de dictadura, que ha barrejat conceptes o alinear conceptes que no sempre tenien que anar junts. Vull dir, si tinguéssim una tradició democràtica de molts més anys, com hem pogut tenir a França, doncs segurament ho veuríem amb una perspectiva diferent. És veritat que les repúbliques poden ser de dretes, poden ser d'esquerres. El que es tracta és que hi ha una sèrie de principis republicans que han de ser assumits per la població
que algú, i amb bon criteri, pot dir que molts d'aquests principis republicans els pot incorporar també a una monarquia parlamentària, si vols tu, i fins i tot podríem estar-hi d'acord, però també estaríem d'acord en que segurament avui la monarquia és una institució, entenc que anacrònica, que no té massa sentit en els temps en què estem vivint, i que per tant el que caldria és reformular la forma d'estat. I la forma de l'Estat sí que pots córrer el perill de que tenir un president de la República que sigui conservador, com hem vist en molts llocs d'Europa, però forma part de les regles del joc, sempre i quan puguis fer prevaldre aquests principis una mica d'igualtat, sobretot, no m'atreveixo a dir el de llibertat i de fraternitat, que segurament també es poden donar per sentats, però com a mínim el d'igualtat, reforçar totes les estructures d'estat perquè vagin encaminades cap allà. Acabem una mica tancant el cercle del que comentàvem al començament, aquests propòsits ambiciosos per part de la República i també aquesta celeritat amb què es volia implementar. Tenint en compte tot això, al final el seu desenllaç, i tenint en compte també el context que hi havia en aquell moment i les tensions, era inevitable? Dic perquè al febrer del 36, quan hi ha les eleccions i s'imposa el Front Popular, doncs els militars anaven per les cafeteries cridant allò de cafè, cafè, que era l'acrònim de camarades, arriba Falange Espanyola, i bé, des d'aquell moment ja es comença a congriar el que acabarà sent el cop d'estat del 18 de juliol del 36. Sí, a veure, el franquisme ens va cuidar molt de recordar que la guerra civil era inevitable. Això ens ho van dir molt sovint, formava part del seu discurs, de l'estructura del seu discurs, de dir la guerra civil era inevitable perquè la república es va actuar com va actuar, i aquesta era sempre la trampa que es feia. A veure, la guerra civil no era inevitable, no era inevitable. Qualsevol guerra, jo penso que qualsevol guerra és evitable, sempre, per si te poses el diàleg. És evident que va haver un moment que les tensions van ser tan profundes perquè s'enfrontaven els dos models d'estat. Els dos models, les dues famoses Espanyes, que s'ha parlat sempre, les dues Espanyes, que són les dues Espanyes que segurament en aquest país i en cap altre, en 100 anys, van tenir 4 guerres civils. Vull dir, aquest és una mica el resum, és una mica la paradoxa de dir, senyors, quina mena de diàleg, quina mena de consens es pot arribar quan en aquest país hi ha hagut 4 guerres civils en 100 anys, no? Perquè enfrontaves aquestes dues fórmules que eren antagòniques a tots els efectes. Antagòniques perquè hi havia unes classes, diguem-ne, gairebé que encara estaven arrelades en el feudalisme, en estructures feudals, que eren aquelles oligarquies que hem vist abans, que eren els 3 grans pilars, els terratinents o la burgesia, l'exèrcit i l'església. I això era intocable, i portaven allà de segles immemorials, de segles i segles. Contra una visió moderna, una visió d'anem a fer canvis, del tema de la dona, de l'ensenyament, de no sé què, però tot això entrava en conflicte. El conflicte era inevitable, segurament, però el conflicte, com tot, s'ha de gestionar, s'ha de saber gestionar i s'ha d'haver dialogar i parlar, i no acabar en una guerra com va acabar. Es va acabar amb una guerra perquè una de les dues parts va voler que s'acabés amb una guerra, perquè era la seva manera de resoldre conflictes. Perquè no recordem que els pronunciamientos del segle XIX és allò que hem dit moltes vegades, és una cosa molt espanyola, és la gran contribució, una de les grans contribucions d'Espanya al món és la pròpia paraula, els pronunciamientos, que això només es porta aquí, que quan alguna cosa no els agradava ho resolien amb un cop d'estat. Doncs és una mica entendre d'on es venia. Si aquí tinguéssim, en el moment que haguéssim tingut una tradició de 100, 200 anys, 300 anys de democràcia, doncs segurament començaríem a entendre i a aprendre que hi ha altres maneres de resoldre els conflictes. I avui encara ho estem arrossegant perquè ens estem adonant de com s'enquisten molts problemes que haurien de tenir resolució. Doncs, Albert Tubau, qualsevol conflicte, per inevitable que pugui ser, s'ha de dirimir de manera política, democràtica i sense haver de recórrer a les guerres, com apuntava. Cap guerra hauria de ser inevitable. Doncs, Albert Tubau, historiador vilanoví, ponent inaugural de la 47a Setmana Cultural de Cubelles, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i per haver-nos atensat aquesta obra de la República. Moltes gràcies a vosaltres. I fins aquí aquesta nova edició del nostre espai de l'entrevista. Com sempre, tornem ben aviat amb nous protagonistes. A reveure.